la rentré després de l'estiu, pareix que ve calenteta. Nosaltres avui el que volem és parlar de la demostració de tres maneres de com entenem que no s'han de fer les coses en política, o almenys com no les faríem nosaltres. La primera d'elles és, la vam comentar els últims dies, prometre una cosa amb la major publicitat possible, que és realment el que interessa, i després no només no complir-la, sinó, a més, acusar els qui recorden que hi ha un compromís pendent. Estem parlant de la resposta de Lina Gil, que la resposta que fa al nostre recordatori de la promesa de la gratuïtat dels llibres de text i de les guarderies, que és realment antològica, una de les respostes més al·lucinants dels últims temps. I també preguntaríem si algú la va entendre, que ens l'expliqui després en privat, perquè nosaltres la veritat és que no hem entès res del que va dir. Perquè la senyora Gil, per a negar que aprovaren aquesta gratuïtat, el que fa és llegir l'acord plenari on queda ben clar que aprovaren la gratuïtat. Pense que faria